és que ha sigut un partit molt elèctric i per alçar la temporada en la que estem ha hagut bastant de ritme. Ells han començat millor, una mica el fet que van començar la pretemporada 10 dies abans que nosaltres, i la veritat és que el primer quart d'hora ha estat molt bé. A mesura que ha anat avançant el partit s'ha igualat bastant, hem estat força bé, els problemes que teníem a mig camp els hem solucionat i hem tingut també les nostres ocasions, com ells han tingut al principi, aquelles dues jugades claríssimes. A partir, jo crec que la segona part el partit ha vingut una mica del costat nostre, hem portat més el pes del partit, però a l'estar tan separats entre línies feien que ells feien la transició molt bé i ens generaven a la contra situacions de perill. La veritat és que un partit molt igualat, on el resultat just, possiblement aquest empat el dono com a just. Al final els penals ens donen la possibilitat de continuar i de tornar a Figueres, però la veritat és que content pel rendiment de l'equip i sobretot perquè ha sigut davant d'un equip que m'agrada moltíssim. La veritat és que ara començarem demà a treballar, dijous tenim un amistós contra el Vilassar i si és dissabte o diumenge, quan sigui el partit del Figueres, segurament serà diumenge, no ho sé, encara no ho sabem, preparar-ho i jugar-lo amb la mateixa intensitat i ritme que l'hem fet avui, i sabem que la setmana següent tornarem a jugar amb ells el primer partit de Lliga, però són dues competicions totalment diferents i la veritat és que no té res a veure. L'únic engorro del tema és que t'has de desplaçar, però això amb aquestes categories, avui el Palau ha tingut que vindre aquí, per tant estem preparats, ara demà farem un treball de recuperació i prepararem ja aquest partit del cap de setmana, que també és molt important per l'entitat per continuar fent història amb aquesta Copa Catalunya, que els últims 3 anys la veritat és que s'està donant molt bé i la veritat és que la gent està contenta i això és molt important, però sobretot jo content amb el grup perquè són 15 incorporacions noves i l'equip està treballant molt bé i cada vegada estem més fins, tenim desajustos, però que això és normal per l'alçada de la temporada que estem.